Sempre és un plaer doncs, col·laborar amb l'Òmnium Cultural d'Osona, però encara ho és més doncs, quan es tracta de fer un homenatge a una persona doncs, que ha lluitat per la cultura, pel país, per les nostres llibertats, però és que encara doncs, aquest plaer, aquesta satisfacció és més gran quan l'homenatjada és una persona, doncs, una manllevenca. Com a alcalde i com a manllevenc és un honor, perquè és el que comentàvem, doncs, l'Anna ha fet una defensa en pro de la cultura, en pro del país, en pro de la llibertat, en pro doncs, de la cohesió social, no només de Mallorca, sinó del país, i avui doncs, estem aquí per reconèixer-li aquesta tasca. La marxa dels biguetans neix el 2003 amb la voluntat d'impulsar la celebració de la Diada Nacional de Catalunya a la comarca d'Osona, recordar els fets de 1714 i reivindicar els drets nacionals de Catalunya. El tret d'inici el marcarà la nova columna de Manlleu, no me n'he oblidat, liderada per la persona homenatjada d'enguany, l'Anna Piella. Avui ens trobem aquí per fer aquest reconeixement, aquest homenatge a l'Anna, bona part de la seva vida dedicada a l'ensenyament, escriptora, gran lectora, activista, s'ha distingit per la seva tasca en pro de la cultura, la llengua i el país, especialment en la cohesió social. En nom d'Òmnium Cultural, moltes gràcies, Anna, per la teva dedicació al llarg d'aquests anys en aconseguir un país més just. També serà una marxa on mostrarem i mostrem el nostre suport als detinguts recentment i injustament i sense causa coneguda. Són gent com nosaltres, alguns d'ells, treballem colze a colze en diferents taules i trobades, quasi bé a diari. Tot el nostre suport al David, l'Oriol, el Josep i el Xavier. Suport total a ells. Estem per l'exercici dels drets fonamentals. Estem a punt? Tornem-hi. Tornem-hi. Escolteu, tenim un curs per endavant únic. Únic perquè com mai havíem tingut en aquesta casa, a l'Institut Antoni Pous de Manlleu, 29 grups. Joan, secretaria, les llistes. Les llistes estan a punt, els concerts estan buscant encara taules i cadires perquè, bueno, tanta gent, però ja ho tindrem. Llistes dels grups, sí, llistes de les específiques, sí, hora bé... Sí, correcte. Lluís, professorat... Ha arribat 7, de nou, i un ell que està de baixa i que no vindrà, però bueno, ja entrarem perquè... Si ets ell, estem molt de sort. Sí. A l'atzar agraeixo tres dones. Haver nascut dona, de classe baixa, i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. Bevíem a glops, aspres vins de burla, el meu poble i jo. Escoltàvem forts arguments del sabre, el meu poble i jo. El meu poble no tancarà les portes als fills de Safarat. Ens partirem, si cal, el pa i la sal. Però serem qui som, ells i nosaltres, si ens ve de voluntat. Poca fressa i molta endreça, paraules manllevades del nostre estimat exalcalde Pere Prat. Amb aquestes quatre paraules podem presentar la teva extensa vida associativa lligada al nostre estimat Manlleu. Has format part de moltes entitats i associacions manlleuenques. Sòcia d'Òmnium i de l'ANC, durant uns anys amb una participació molt activa. Concentracions dels dilluns a la plaça, presentació d'actes, lectura de parlaments, sopars grocs, organització de busos per l'11 de setembre, i t'encoratgem a que continuïs participant en la vida associativa del nostre poble. Doncs persones com tu, reivindicatives, lluitadores i solidàries, el fan més amable i més gran. Estimada Anna, t'ho mereixes tot. Ets una persona coherent, apassionada en tot el que fas i en tot el que faràs, perquè tenim Anna per rato. Encara que la mà mediterrània ens separa, sempre t'he dut aquí, en el meu coret. I jo, com diuen a Mallorca, m'acomiado de tu amb una ferradeta molt forta. Vull aprofitar aquesta ocasió, Anna, per fer un agraïment i una reivindicació. Una reivindicació del nostre sistema d'ensenyament públic, del nostre Institut de Manlleu, on vam tenir la sort de conèixer i d'aprendre de persones brillants i compromeses com tu. Aquesta manera de fer de l'Anna, aquest tenir-te en compte, aquest mirar-te als ulls i parlar-te de tu a tu,
mostrant-te interès genuí, és una de les coses que més m'ha marcat d'ella. L'Anna va ser la meva professora de literatura castellana, tercer de BUP i ECOU, la que ens va encoratjar a remoure cel i terra abans de l'era d'internet per fer un treball de recerca sobre les danses de la mort medieval, que vam presentar als Premis Cirit i no vam guanyar, però era molt bo, amb qui vam muntar el recital de poesia de Lorca, que es va acabar convertint en un espectacle de la penya flamenca, que ens va portar al Festival de Flamenco de Cornellà, ens va portar a fer un bolo a Periana, a Màlaga. No sé si ha canviat la vida de cap dels seus alumnes, que podria ser, no ho sé, però el que sí és evident és que ens ha influït positivament a tots i que s'ha convertit en un referent i un exemple a seguir per molts de nosaltres. En nom de totes les alumnes i tots els teus exalumnes, et donem les gràcies i xucran jazira ara, això és amb ara, no sé si ho entendreu, però surten de tot cor. Et mereixes, tal com he dit abans, et mereixes això i et mereixes moltes més coses. Gràcies, Anna. Una abraçada. La seva integració ens enriqueix culturalment, perquè la cultura, vingui d'on vingui, sigui quina sigui, sempre és enriquidora. El sueño va sobre el tiempo flotando como un velero. Nadie puede abrir semillas en el corazón del sueño. Ay, cómo canta el alma. La Tieta ha estat sempre la pionera. El millor exemple ha estat la Tieta, va ser la primera persona a tota la família a tenir estudis universitaris. L'Anna preferia que l'anomenessin pel nom, tot i que després d'un viatge de cou es va convertir en la Tieta de tota la promoció del curs de l'Eudald. Vull manifestar el meu profund agraïment a l'Òmnium d'Osona Lluçanès per haver-me distingit amb l'honor de considerar-me mereixedora d'aquest homenatge. Òmnium, des d'ençà dels anys 60, és una de les entitats catalanes que treballa per defensar la llengua, l'educació i la cultura, els drets i les llibertats de tots i la cohesió social. Celebrar la meva contribució a aquesta lluita és el que ens aplega avui aquí. Soc una dona de caràcter que no es deixa doblegar. No tinc pèls a la llengua, sóc tossuda i he defensat sempre, fins i tot abans que es parlés de feminisme, que les dones no hem de demanar permís a ningú, que tenim els mateixos drets i la mateixa veu que els homes. A l'època medieval, l'Església va contribuir a estendre la idea que la dona era una Eva pecadora i que els mals i les tribulacions de la humanitat eren culpa seva. Jo he volgut viure en català, i com deia la lingüista Carme Junyent, traspassada recentment, també vull morir en català. Gràcies. De manera voluntària. I jo ho faré des de la relació que durant anys hem tingut, tot recordant com és ella. La Piella i Gros de Manlleu representa probablement ara mateix perfectament aquell sentiment tant d'aleshores, de fa 300 anys, com el que avui Òmnium, amb el seu Llengua, Cultura, País, també vol representar. No? Una persona compromesa, que ha militat en molts moviments socials, que ha atès a persones nouvingudes i que sempre ho ha fet des del compromís amb la terra i, per tant, defensant
doncs, el nostre dret a ser. I us convido a participar no només aquests dies en tots aquests actes, sinó també a la Diada Nacional de Catalunya a Barcelona, amb un crit que estic segur doncs, que compartireu amb mi. Visca Catalunya Lliure!